Bon dia. Vull agrair al poble la voluntat expressada a través del seu vot perquè després de 16 anys Unió Mallorquina torna a tenir representació de la corporació municipal. En segon lloc, crec que s'ha de reconèixer la dedicació que ha tingut en Miquel Dalt aquests 24 anys, els 6 darrers com a banda, al servei del nostre poble. I en tercer lloc, felicitar l'Ingenieri Salom per els resultats obtinguts a les darreres eleccions i desitjar que aquest nou govern sigui profitós pel nostre poble. Per part d'Unió Mallorquina tindrà tot el suport que sigui necessari per treure opcions endavant que realment siguin bones per al nostre poble. Si trobem que no, estan oberts a dialogar, a negociar i, com sempre, un ajuntament trobant cada segona cosa de consens. Moltes de gràcies i salut. Miquel Nadal, representant pel PSC.